Bé, Toni, explica'm un poc què és aquesta Sant Silvestre d'enguany. Aquesta Sant Silvestre fa 4 anys que la fem. Va començar amb un grup d'amics que anàvem a caminar un poc els vespres per aquí, perquè els concos van dir anem a final d'any, hem de fer una riaia. I res, riaia va, riaia bé, però la qüestió és que fa 4 anys que la tenim. I bé, la gent respon, tenim patrocinadors, moltes gràcies a Motorissa, el seu esforç que cada any ens ajuda en les camisetes, l'Ajuntament, que també ens col·labora en la xocolatada i en les llamades, i res, fem una riaia per despedir l'any i així ho fem cada any. I veig que molta gent va disfressada, això també forma part del sentit de l'humor i de la festa. És que nosaltres de disfressar Sant Silvestre, però és per fer una riada, és més, la disfressa. Hi ha un reial especial per la millor disfressa. I sabeu què és? Això, de fer una disfressa, por a riure, fer un tassó de xocolata, una copa de xampany i acabar l'any. És del que se tracta. Hi ha diferents categories, tothom cor la mateixa, quin recorregut se fa, a mi, a mi? En els atlants més petits de 12 anys les fem just fer una volta a la mansana, perquè no és això. Després els altres fem dues voltes amb un recorregut que fa 1.609 metres i fem la volta i és una riada. N'hi ha molts que la primera volta ja s'han lesionat, però què farem? Això, aquell dia tampoc no hem de fer esforços. I de cada any té més, diguem, hi ha més influència de gent, Manco, quina participació té aquesta carrera? Mireu, el primer any vam ser una seixantena, l'any passat també ja érem un centenar i enguany la cosa pareix que passarem aquell centenar de persones. Molt bé, la veritat és que estem molt, és que és concos i estem molt contents de poder fer una estona de festa i passarem molt bé.